Le magazine 100% catalan. 100% català. Sébastien Girard. Té el do raríssim de poder navegar pel calendari i fer remuntar a cada data que li toca una informació amb avui 18 de desembre que has trobat, Eric. Bé, com és ara un període d'obertura temporada de Nadal i dels regals, vos proposi de tornar a la temporada nadalenca que va tenir lloc al 93, més precisament el 18 de desembre del 1993, quan a la Sala Aragó de la Casa de la Vila de Perpinyà es presentava el còmic El xicot pelut, un tal Guifret. Aquesta presentació, que va ser a càrrec del guionista del còmic, l'escriptor Josep Tolzà, reunirà centenars de persones, un autèntic èxit popular. El còmic, amb il·lustracions de Carles Joubert, ensenya la vida de Guifret, un jove cavaller del Conflent que esdevindrà ben aviat el primer rei de Catalunya i l'iniciador de la dinastia comtal de Barcelona. Aquest còmic, editat per Pergami Edicions, el segell editorial de la llibreria catalana de Perpinyà, se vendrà el dia de la seva presentació a més de 500 exemplars. Finalment, els 2.100 exemplars de la seva edició seran esgotats en només 2 mesos. Això hi ha alguna explicació que expliqui aquell èxit? Penso que hi ha 3 factors. El públic volia tenir un llibre a tots nivells i sobretot visual per poder aprendre a llegir en català amb més facilitats. També el públic volia conèixer la història de Catalunya sense haver d'empassar-se un totxo pesat i massa universitari. I finalment la gent estava a l'espera de tenir un Astèrix català, és a dir, un heroi propi al nostre territori. I també amb aventures noves cada any fa. I si el còmic El xicot pelut s'acaba amb una vinyeta fi de l'episodi. Això volia dir que noves aventures tenien de ser publicades. Malauradament i per qüestions de drets no podrà ser així. Doncs, però aquesta lògica d'episodis que explicarien la història de Catalunya nos porta a l'origen d'aquest projecte editorial, un origen que hem d'anar a buscar on? Al Québec. Allà s'havia publicat el 1971 l'Histoire du Québec illustré, que era la versió en còmic del llibre de Léandre Bergeron, Petit manuel de l'histoire du Québec. El còmic tindrà un èxit total, per no dir un èxit brutal. El seu il·lustrador era un tal Robert Lavalle, un dibuixant nascut a Torrelles el 1927 i que després d'haver viscut a París durant la postguerra va emigrar al Quebec el 1962. El 1973, després de participar a una sessió de cursos a la Universitat Catalana d'Estiu de Prat, Robert Lavalle decidirà adaptar i importar el seu experiment quebequès al seu país i començarà a treballar amb Josep Tolzà a una adaptació del llibre L'histoire populaire des Catalans de Joan Villeneuve. Malauradament, Robert Lavalle morirà el 1983 sense poder concretar aquest gran projecte editorial. Caldrà esperar encara 10 anys i la tria d'un nou dibuixant per veure el 18 de desembre de 1993 la publicació del Xicot Pelut, un còmic que porta amb la seva dedicatòria final un ben merescut homenatge, ja que assenyala que és editat en memòria de Robert Lavalle, un dibuixant que del Quebec a Catalunya sabia que era fent còmics que se dibuixava millor al futur de tot un país.